L'Ajuntament de Vic ha presentat els resultats d'enguany dels pressupostos participatius. Ho ha fet davant del renovat Hospital de la Santa Creu a la zona de la Vella, que aglutina els barris del sud-oest de Vic i també la Guixa. Aquest any era el primer que aquesta zona rebia 200.000 euros. Tant les propostes com la participació han estat bones. El regidor de Participació Ciutadana, Josep Ramon Soldevila, es mostrava satisfet per aquest procés. Aquest any ha anat bastant bé, ens han augmentat bastant la participació, considerablement la participació dels ciutadans d'aquesta zona, tant a la fase de propostes, ja sabeu que hi ha dues fases, la primera és la fase de propostes, que és amb la qual es fan uns debats i unes reunions amb els veïns que tenen ganes de fer propostes. Aquest any es van haver de fer virtuals per el tema de la Covid, això també ens va complicar una miqueta la seva execució. I després, ara, a partir del mes de setembre i octubre, hem fet la fase de votacions, que es va acabar el dia 12 d'octubre, que es va acabar la fase de votacions. Els pressupostos participatius de Vic han registrat un creixement important de participació des de la primera edició i ja passen per la sisena. La tècnica de Participació Ciutadana explicava algunes de les xifres i les claus d'aquest creixement. Aquesta fase de votacions durant tots aquests dies, dius que hi han participat, han votat 596 persones, que això representa un 4,23%, i són molt bones dades perquè gairebé hem augmentat un punt respecte a l'edició del 2017. També hem augmentat en participació de persones nouvingudes. Comptem persones nouvingudes, les persones que encara tenen NIE i que tampoc tenim altra manera de comptar-ho perquè tampoc tenim altres dades personals, no? Hi han participat un 5,5% de persones nouvingudes i l'edat de participació bàsicament és entre els 30 i els 60 anys. L'execució del projecte guanyador pot tardar mesos, fins i tot més d'un any, perquè ha de passar tots els tràmits administratius. Mentrestant, l'any vinent els pressupostos participatius tornaran a anar destinats a la zona del Merma, que engloba els barris del nord de Vic.